Hola, em dic David Monge i llegiré el Salm 141. Salm de David. Javé, t'invoco, vine de pressa a mi. Para l'orella a la meva veu quan et crido, que la meva pregària s'adreci davant teu com l'encens, que els meus palmells alçats siguin com l'ofrena del vespre. Posa, Javé, un guarda a la meva boca, vetja sobre la porta dels meus llavis. No deixis inclinar el meu cor vers cap cosa dolenta, a practicar obres malvades amb homes que practiquen la iniquitat, i que jo no tasti mai les seves delícies. Que el just em castigui serà un favor, i que em reprengui serà oli per al cap, que el meu cap no refusarà, perquè encara la meva pregària continuarà en els mals d'ells. Quan llurs jutges siguin llançats pel penya-segat, escoltaran les meves paraules, perquè són escaients. Com quan algú llaura i obre solcs a la terra, els nostres ossos han estat escampats a la boca del sepulcre. Vers tu giro els meus ulls, ó Senyor, Javé, en tu em refugio, no desemparis la meva ànima. Guarda'm de les mans dels qui han parat la trampa contra mi i dels paranys dels qui practiquen la iniquitat. Que els malvats caiguin en els seus propis llaços, mentre amb seguretat jo passo fins més enllà.